Bon dia des de la glacera de Pitztal, estem a Àustria, comencem a esquiar, anem una mica tard, però res, al final del vídeo us explico com ha anat la nostra experiència. Fins ara, adeu! Fins aquí la nostra esquiada a la glacera de Pitztal. Primer dia de la temporada de tardor, ells avui han obert, aquí hi havia pràcticament només que clubs i 4 turistes, 2 érem nosaltres, 2 anaven en planxa de surf. La meteo ja ho veieu, tot el dia ha estat tapat, ara ha començat a nevar, sembla que amb més ganes, i la neu, doncs, neu primavera, no ens enganyem, tot i que hi havia algun punt que estava força bé. En global, l'experiència és molt positiva, molt recomanable, i sí que trobareu més informació en forma d'article en el diari. Vinga, fins ara! Adeu!